Hola a tothom. Avui veurem com podem gestionar les nostres dades de navegació que tenim associades a un dels nostres comptes o als nostres dispositius. Estic amb el Google Chrome, d'acord? Per tant, aniré primer a la part aquí dels tres puntets i buscaré l'opció de configuració. Si no la veieu, pot ser que estigui més a baix, com és aquest cas, que està aquí. I ara agafarem l'opció de privadesa i seguretat. I aquí tenim suprimeix les dades de navegació. Molt bé, què tenim aquí? Primer ens diu en quin interval de temps volem treballar. D'acord? Aquí hi ha l'última darrera hora. Què ens està explicant? Suprimeix historial de navegació. Alerta, diu suprimeix historial de tots els dispositius sincronitzats, perquè nosaltres estem parlant d'un usuari. Aquí ens fa la declaració que si volguessis suprimir les dades de navegació només d'aquest dispositiu, primer hauria de tancar la sessió i llavors podria tancar les dades de navegació d'aquest dispositiu amb què estic treballant. I amb aquest usuari puc tenir diversos dispositius amb els que està sincronitzat, un portàtil, un mòbil, etc. L'altra cosa que ens elimina també són les galetes i altres dades del lloc web, les imatges i fitxers que tenim a la memòria cau, en aquest cas alliberaríem de 108 megas, i ja està, i ja ens avisa que és possible que l'historial de cerques i altres tipus de dades es desin al teu compte quan tinguis la sessió iniciada. Pots suprimir en qualsevol moment. Això està iniciat al compte. Puc anar gestionant aquí a l'interval de temps, les últimes 24 hores, l'última setmana o sempre, que seríem deixar tot el que tingui aquí. Aquesta és la configuració bàsica. I després també tenim la configuració avançada, que em permet alguna altra. M'aclareix una miqueta, em diu, mira, a la darrera hora hi ha 9 elements, l'historial de baixades és d'1, galetes, parlem de 18 llocs web, etc. Em donen més informació i em permetria fins i tot eliminar altres elements que amb la bàsica no contemplava, com són les contrasenyes, dades d'emplenament de formularis, etc. Doncs això és tot, faríem suprimeix les dades i s'eliminaria tot les dades que hem emmagatzemat a l'última hora. D'acord? Doncs ja ho tenim.